Nosaltres som Adi Pempanda, Francesc en el baix, Víctor a la guitarra, Joan a la bateria i en Nofre, guitarra, que no ha vengut. Bé, definir-nos, som un grup jove, experimentació constant, intentant sortir del convencionalisme musical, diguéssim, i bàsicament els ser instrumentals volen sortir d'avorrir i intentar crear per tal de que la música transmeti. I bé, estil musical diria que és metal instrumental. Bé, tot i que els altres tres fa, no sé, més d'un any, no?, que toquen junts. Jo vaig incorporar no arriba un any i això, pues, jo què sé, de 9 o 10 mesos que... No arriba un any. I de l'antany. Bueno, les nostres cançons no xerren de res, perquè són un grup instrumental i aleshores, bé, tot i que no xerrin de res, nosaltres trobem que no és només les lletres d'una música o d'una cançó les que porten un missatge, sinó que la música sencera ja pot fer-ho, no? I de fet és un compromís que pugui tenir qualsevol grup, no només el diuen les seves lletres, sinó el que faci cadascú. Molt de tot, no? Cadascú té les seves, però metal variat. Jo crec que grups com Tool, jo què sé, Langbox Gold, Gojira, Black Label Society... Label, pot d'Opes, per allà, pot de tot. De tot, no m'esclarissa. Jardín de Drácula. Jardín de Drácula. Hombre, si el que voleu és escoltar un grup nou, un nou estil de música, que la gent se desacostumi a escoltar sempre el mateix, i nosaltres som el grup ideal. Molt veiem en el rebrot.